eleccions seran al febrer del 2011, però ja ens comencem a preparar. El que volem és seguir sent organització professional per més legislatures, perquè creiem que estem amb una tasca que és la que realment importen als agricultors i ramaders de Catalunya, homes i dones del camp, a tots. Poder donar la informació, la formació i cada vegada més estar al costat dels pagesos perquè puguin comercialitzar, és a dir, el que produeixen directament. I aquesta és la nostra tasca més important, donar un valor afegit a les seves produccions, perquè realment avui es produeix molt bé de tot, molt benestar animal, però resulta que els preus no van amb la consonància que tindrien que anar. Des d'Anfart hem fet un treball durant aquests 24 anys que som l'Associació Femenina al Medi Rural a Catalunya, hem fet un treball de formigues, un treball constant, i des d'Anfart estem fent la promoció de la dona rural. Els agradaria saber com ho han fet altres dones, i aquí per això en diem llença, explica les teves experiències. Tenim l'honor que a Anfart se'ns ha donat el Premi a la Innovació amb una ramadera nostra i creiem que haver arribat a tot Espanya que sigui la dona innovadora, això ens omple de joia. Què volem? Doncs que totes aquestes dones se'n recordin a l'hora de les eleccions, que ens vinguin a votar perquè puguem portar aquesta realitat al camp català. Des del 86 que vam estar treballant i hem estat treballant perquè les dones tinguin reconeguts els seus drets. Hem aconseguit moltes coses, que tinguin reconegut que poden estar a la Seguretat Social, que puguin fer formació, que puguin ser elegibles a anar a eleccions a càmeres agràries, però el més important, que pugui ser o titular, que no sigui solament cònjuge col·laboradora. Catalunya ha arribat a un punt que té quasi 200 dones cotitulars, això en un any. Des d'Anfart ho podem dir-ho, que ha sigut gràcies al nostre treball. El quilòmetre zero afavoreix tots els productes de proximitat, però de retruc és la que realment porten les dones a les cases. És una funció, la de comercialització, que és una vessant que la dona és la que sap fer millor aquest pas. I nosaltres, quilòmetre zero, l'adrecem a tothom, homes i dones, però molt especialment a les dones, perquè són molt més sensibles amb aquests temes i realment són les millors divulgadores i les millors comercialitzadores. Per això, des d'aquí les animem a que segueixin amb aquest treball i nosaltres seguirem treballant perquè sigui una realitat per tot Catalunya.